No té sentit que la governança europea només segueixi passant pels estats. No té sentit que les polítiques d'immigració, d'asil, de refugi només estiguin en mans de l'estat quan finalment qui les ha d'aplicar, qui les ha de concretar, som les grans ciutats i els territoris, les regions i sobretot les grans ciutats d'Europa. No? S'hauria de comptar amb nosaltres per fer l'agenda, per dissenyar les polítiques, per fer el seguiment de la implementació d'aquestes polítiques, per veure si funcionen o no funcionen, i s'hauria de garantir un accés directe als fons d'asil i refugi per part de les ciutats.